pensem que l'administració local, allò fonamental és la proximitat en la seva ciutadania i aquestes coses no ens les poden llevar. Per tant, no poden llevar-nos els serveis perquè ells volen privatitzar-los. I privatitzar-los, tots ho sabem, és perquè van a donar-ho amb la privatització a les empreses amigues que ells tenen. I després que no diguen que en la crisi econòmica que tenim, el llevar-nos les competències que tenen les administracions locals, evidentment, també van a comptar que hi hagi moltíssima gent que tinga que anar a l'atur. És a dir, que va augmentar la desocupació perquè va a llevar llocs de treball. Aleshores, nosaltres, des del Partit Socialista, ho hem dit, hem fet esmenes a la totalitat, hem estat en contra des d'un principi d'esta llei i continuarem treballant perquè, torne a dir, una majoria absoluta no els avala per a fer el que ells els dona la gana a fer.